temporada i contra el seu filial, partit que va guanyar per 2-1 l'equip de Francisco. Aleshores va marcar l'home gol d'aquest Girona, Christian Estuani, que avui és una de les absències més destacades en la convocatòria del tècnic andalús. Francesc Latorre, des de la gespa, aquí tenim l'11 de Ronald Koeman. Repassem-lo, perquè, com bé dèieu, s'assembla molt al que podria sortir, per exemple, en el primer partit de Lliga que jugarà el Barça contra el Villarreal. Neto a la porteria. Defensa de 4 per Sergi Roberto, Araujo, Piqué, Jordi Alba, lateral esquerre. El doble pivot avui per De Jong i Sergio Busquets. Per davant, tres homes, Coutinho, Messi i una de les novetats, Trincau. Repeteix com a nou, Antoine Griezmann. Gairebé, Francesc, podríem dir que si canviem Araujo per l'Englet, gairebé tindríem un 11, com comentaves, molt similar al que podríem veure. Com al·licients, la parella De Jong, Sergio Busquets en aquest mig del camp, per veure aquest doble pivot. Segurament De Jong una mica més de llibertat, anada i tornada, amb transicions, amb conduccions, Sergio equilibrant una mica més a l'equip. I aquesta posició de Trincau, cama canviada, juntament amb Coutinho, i la posició especial i única i anàrquica de Leo Messi com a mitja punta. I pel que fa al Girona, Francesc Latorre, barreja de futbolistes veterans i alguns del filial. I amb la mateixa disposició, 4-2-3-1, per tant, efecte mirall amb l'alineació del Barça. Pel Girona jugaran Juan Carlos, a la porteria amb Jordi Calavera, Bernardo, Alcará, Mojica, en defensa, doble pivot per Ibrahima Kebé i Gerard Gumbau, tres homes per davant, Valerí, Samu Sainz i Jairo, i a davant un jove, Adrián Turmo. Com comentaves bé, en aquest 4-2-3-1, sí que Samu Sainz en molts moments es despenja i pot acabar sent un doble punta amb Turmo, el jugador del filial, també menciona aquest doble pivot amb Kebé i Gumbau. Avui de moment no hi ha Àlex Granell a l'11. I Calavera, que torna al Girona. Avui Enric Franquesa, l'altre fitxatge del Girona, de moment a la banqueta. Així com l'11 del Barça, dèiem que d'alguna manera fa pinta a 11 amb el qual el Barça podria debutar en la Lliga d'aquí a 10 dies contra el Villarreal, el del Girona encara s'ha d'acabar de fer. Més canvis, incloent jugadors del filial. Jo penso que també Girona amb probablement més urgència en el tema fitxatges. Només han aparegut dos jugadors. Per tant, sí que intuïm més canvis en aquest Girona d'aquí a que comenci la temporada. Avui no juga Christian Estuani perquè es té unes molèsties a l'esquena que l'han fet quedar-se a Girona. I tampoc no juguen els dos últims en arribar, que són dos jugadors que arriben cedits del City, Pablo Moreno i el porter kosovar Muric, perquè encara falta concretar, lligar tota la paperassa. Aquí tenen Miralem Pjanic. Ahir tot just va ser presentat com a futbolista del Barça, però Francesc, encara haurem d'esperar per veure l'anacció i esperem que pugui arribar dissabte en el Gamper contra l'Els. Sí, ell mateix ho reconeixia amb aquest acte de presentació que es va fer ahir, que avui tot just participaria per primera vegada en un entrenament conjunt amb la resta de companys, perquè fins ara havia treballat en solitari perquè acabava de superar el coronavirus. Dissabte tindrà minuts segur contra l'Elx i veurem si arriba aquest altre home, Ansu Fati, que s'està perdent aquests partits de preparació per culpa d'un cop al maluc en l'entrenament previ al dia del partit del Nàstic, és a dir, el dia 11 de setembre. I, evidentment, en la convocatòria de Ronald Koeman, cap rastre ni de Luis Suárez ni d'Arturo Vidal. No compta amb ells, Ronald Koeman. Arturo Vidal ho té tot fet amb l'Inter. Falta que el conjunt italià resolgui uns problemes burocràtics per poder fer oficial la marxa del Xile a Itàlia. També apuntava allà el destí de Luis Suárez, però aquesta operació sembla bastant més enrocada. Veurem què és el que passa amb l'uruguaià, però de moment la declaració de Koeman és ferma. No compta amb ell, no el va convocar contra el Nàstic, no el convoca avui contra el Girona. Doncs aquí els tenim, els protagonistes de l'arrencada d'aquest segon amistós de la pretemporada del Barça, entre el Barça i el Girona. El Girona estrena aquesta samarreta del 90 aniversari. I el Barça també. I el Barça també. El Barça va jugar contra el Nàstic amb la samarreta de la Senyera i avui Francesc ho farà amb aquesta segona equipació. Sí, llampant aquesta equipació de color rosa, amb aquest contrast, diria que fort, eh? No hi entenc massa de moda, però... Hi haurà un xoc de colors, un cop estiguin els 11 i 11 al terreny de joc. Perquè els pantalons són aquests, els que van amb aquesta samarreta. Sí, perquè els mitjons són, o els mitjetes són verdes i... I l'escut, si no vaig errat, Francesc també crec que és de color verd. Entrestant a la llotja d'aquest Johan Cruyff, els dos presidents, en Delfí Geli amb Josep Maria Bartomeu i el director general del Girona Futbol Club, en Nacho Mas Pagà, a punt perquè comenci aquest duel aquí. El Johan Cruyff, el pròxim partit del Barça de pretemporada, ja serà al Camp Nou, amb motiu d'una nova edició del trofeu Joan Gamper. Havia de ser contra un rival de més entitat. Al final, per
diferències o per diferents motius, bàsicament per qüestions d'agenda, no ha pogut ser un rival de Champions, que és el que tothom s'esperava, i finalment serà un dels nou vinguts a la primera divisió. Curiosament, l'equip que va deixar sense el premi de l'ascens a primera, el Girona, l'Elx Club de Futbol. Deixa'm comentar el nom dels àrbitres. Avui a mi, eh? L'altre dia no va sonar l'himne, avui sí, a la sortida dels dos equips. Els àrbitres, Albert Català Ferran, auxiliat a les bandes per Xavier Lins, Rodríguez, Mariona Peralta. Sona, doncs, l'himne del Barça. El Johan Cruyff salta en el terreny de joc. Els 11 escollits per Ronald Koeman i per Francisco. El Barça, aquesta nova equipació, amb Leo Messi amb el braçal de capità, no s'ha pogut perdre ni un partit de pretemporada, tot i anar just d'entrenaments. Ja va ser titular i va jugar 45 minuts contra el Nàstic. I avui també titular contra el Girona. Se saluda amb el capità del Girona, en Pedro Alcalá, que avui formarà l'eix de la defensa, amb un Bernardo que torna a Montilivi després de la seva cessió a l'Espanyol. Aquesta és la salutació del moment, amb els punys, és la salutació en temps de Covid. El Barça situat a la banda esquerra del camp, el Girona a la banda dreta del camp, mentre veia amb la banqueta Ronald Koeman, amb els seus ajudants, amb els seus assistents, amb Alfred Schroeder i amb Henrik Larsson. Torna al Camp Nou, ara però, en condició d'assistent tècnic. Fa la pinya al Girona, mentre Leo Messi mira els seus companys, tots ja col·locats. Claríssimament, Gerard Altet amb aquesta nova distribució de 4-2-3-1 que implanta Ronald Koeman. Ja hem encertat, eh? Només em queda per decidir si la posició de punta recuperarà Leo Messi, fals 9 o Griezmann. Intuïm que Griezmann de nou. A cama canviada, eh? A cama canviada de Trincao en aquest costat dret, per davant de Sergi Roberto, i al costat esquerre, Coutinho, per davant de Jordi Alba. Doncs ja ha començat a rodar la pilota aquí al Johan Cruyff. Primera possessió per al Barça, avui vestit de rosa. De Jong fent tàndem al mig del camp amb Sergio Busquets. I juga des del darrere l'equip de Ronald Koeman, per mitjà de Frenkie de Jong. Ha vingut a rebre, no incrustat entre els dos centrals, com l'altre dia, sinó una mica desplaçat a la banda. Com l'altre dia, l'altre dia ho va fer Sergio Busquets, a la primera part. Avui, a la primera, al primer minut, ja ho ha fet de Jong. En aquest sentit, fa que algun dels migcampistes del Girona surti i pugui venir a rebre més Griezmann o Jordi Alba per dintre. Cedeix Sergi Roberto per Araujo. Avui li ha pispat el lloc de titular al francès Clément Lenglet. Piqué, pressionat per Turmo. Neto, ben avançada la pressió del Girona, mirant d'ofegar la sortida de la pilota de l'equip de Koeman. Aquest és Jordi Alba, buscant sempre la referència de Frenkie de Jong. La deixa per Jordi Alba, trepitja la pilota al lateral esquerre. La demana Sergio Busquets, endarrereix per Gerard Piqué. Araujo, Sergi Roberto, un dia més al lateral dret del Barça. Passaran els anys, arribaran futbolistes, i potser algun dia ens cansarem de veure Sergi Roberto al lateral dret. Aquest és Kebe, baixa la pilota a terra el futbolista africà, amb el dorsal 26, futbolista jove de 20 anys. Samu Saiz, no hi ha fora de joc de Turmo, doncs sí, aixecarà la bandera l'assistent de Català Ferran per centímetres, però hi havia fora de joc d'aquest davanter mallorquí, amb el dorsal 32. Marcava bé la línia Araujo, al final per Poquet. Fora de joc, el Barça amb paciència al principi, el Girona sí que planteja una pressió més alta, ara mateix a la meitat, a la zona de mitjos, intentant que no participi gent per dintre. Veiem a Leo Messi fixant els centrals, Àlex? En molts moments jo penso que s'aniran intercanviant, tant Messi com Griezmann, però de moment Messi en la part més ofensiva, fixant Alcalá i Bernardo. També serà interessant veure com poden encaixar dos futbolistes com Coutinho i Leo Messi. Són dos futbolistes acostumats a jugar amb certa llibertat, amb certa autonomia, però clar, això és viable si n'hi ha un, però si n'hi ha dos és més complicat. Correcte. També el problema és menys problema si és per banda Coutinho. També la posició de Leo Messi de fals nou a nivell defensiu et compromet menys.
pots perdre la primera pressió, però Griezmann pot... Compte amb Trincao. Mira de superar rivals Trincao, li ha pispat la cartera. Gumbau, aquest és Jairo Izquierdo. S'incorpora també Mojica, Samu Saiz. Mira de retallar davant de Sergio Busquets. Samu Saiz ha de ser un dels homes importants aquesta temporada per al Girona. Per Francisco és un dels intocables. Vinga, fora de joc de Jairo. Intenta fer-li una sotana a Araujo. Evita el servei de córner al central uruguaià, però el que no ha pogut evitar serà el servei de banda. Mojica, ai, perdona, Francesc. Mojica important pel Girona també en aquest carril esquerre, aquest canvi de ritme. La primera associació ja amb Jairo. Samu Saiz. Perseguit per Busquets, també per Trincao. L'endarrereix per el capità, per Pedro Alcalá. Bona acció ara de Valeri. Està en estat de gràcia aquest futbolista de l'escala. Aquest és Jairo, no pot arribar-hi. Mojica, opció de contraatac per al Barça, la condueix Trincao. Haurà de multiplicar-se Mojica avui davant del portuguès, però també Trincao. Se les haurà amb un bon lateral esquerre com el colombià Mojica. Primera bona acció de Valeri, en l'1 contra 1, desinhibit, encarant a Jordi Alba i marxant per velocitat. Hem vist ara Jordi Alba parlar amb Frenkie de Jong, ajustant segurament aquests mecanismes de sortida des de la zona del darrere. Ho deia Alfred Reuter al micro de TV3 a la prèvia. Hem fet el canal Esport 3. Avui una de les prioritats és resoldre una mica més bé que no pas l'altre dia la sortida de pilota. Sí, sí, ho comentava el build-up, que és la sortida de pilota, i ho estem veient perquè en molts moments és Sergi Busquets el que s'incrusta al mig de Piqué i Araujo, i d'altra banda és de Jong en molts moments qui ho fa. El primer toc al Barça. La passada per Messi entre línies. Davant seu Jairo. Continua Leo. S'havia desmarcat Griezmann. Coutinho per l'arribada de Jordi Alba. La jugada és bona. El refús a córner. Serà el primer del partit favorable al Barça. També ens deia Alfred Reuter en aquesta entrevista que enguany serà interessant. Una tasca que comandarà ell en persona, l'estratègia. Diu, intentarem treure el màxim profit de l'alçada que tenim a l'equip. Avui Piqué, Araujo, per exemple, titulars. Han servit en curt, Coutinho per Messi, aquest és Jordi Alba, torna a mirar l'argentí, davant seu Turmo, Coutinho a la frontal, busca espai per la rematada, compta, acció enverinada, la pilota que ha batat el travesser després que l'hagués desviat Samu Saiz. Primera oportunitat del Barça, que ha acabat a la fusta, després d'aquesta pilota bombada, involuntàriament bombada, per un defensa del Girona. Servei en curt d'aquest córner. També en parlaves, Reuter, crec, Francesc, en la teva entrevista prèvia, d'aquests córners en curt, que és una de les altres opcions a fer, també. Torna a buscar Jordi Alba a Coutinho, davant seu Jordi Calavera. Es desmarca Griezmann, la passada per De Jong. El Girona ara més tancat, les línies més juntes, Griezmann amb Messi, perseguit per Gumbau. Es queixa d'una trepitjada Leo Messi i al final l'àrbitre assenyala la falta i el futbolista del Girona es disculpa. Sí, fins i tot se li ha tret la bota després de la trepitjada de Gumbau. Aquí ho tenim en la repetició. Com el va trobar a faltar el Girona en el partit decisiu contra l'Elx. Es va lesionar Gumbau, va entrar Diamanca. I, evidentment, Francisco va perdre un dels seus habituals al mig del camp. Un altre dels ex del Barça, el de Camp Llong, Gerard Gumbau. Veurem l'estratègia aquí, també, si funciona. Leo Messi encarregat. Araujo i Piqué. Serà Messi el que busqui la centrada. Salta l'uruguaià, la pilota per Griezmann. La torna a posar a l'interior de l'àrea. No hi arriba per ben poc a la rematada Piqué. El servei de banda serà favorable a l'equip de Francisco. La pressió alta, Sergi Roberto ordenant la pressió alta des d'aquí, amb Leo Messi ja cap al central, amb Griezmann, amb Gumbau. A partir d'aquí intentar que el Girona no surti. Ho aconsegueix el Barça. Doncs recupera Trincao després del mal refús de Gerard Gumbau. Samu Saiz, mitja volta del futbolista madrileny, perseguit per Busquets, també Griezmann. Bernardo, puntada forta de Bernardo, que intercepta a mig camí Jordi Alba. La baixa, Busquets. Mira a l'esquerra, mira a la dreta. No troba opcions, la cedeix per Gerard Piqué. Busquets, envoltat de rivals. De Jong, perseguit per Gumbau. Griezmann, el primer toc per Araujo.
Tenia espai per córrer Sergi Roberto, però la pilota li ha quedat un pèl enrere. Torna a començar la construcció de la jugada, el que s'han entès ara entre Trincau i Sergi Roberto, i per tant la pilota torna a ser per al Girona. Circula ràpid la pilota al Barça, amb bona tècnica i entenent bé el joc darrere, amb aquest costat amb Sergi Roberto, amb De Jong per dins. És important que els dos pivots, tant Busquets com De Jong, no estiguin poques vegades a la mateixa línia. De moment ho estan aconseguint, un és una mica més profund. Si surts De Jong, Sergi Busquets aguanta una mica més, però en molts moments estan en diagonal, no en paral·lel. S'asseu Koeman, fins ara havia viscut aquests primers 8 minuts de partit, 15 segons que portem ara mateix dempeus. Ara s'ha assegut a tenir les primeres converses amb aquest home que comentàvem abans, Alfred Schroeder. El que no s'asseu de cap de les maneres és el tècnic del Girona, Francisco. No. Pilota cedida per Neto. Juga en curt per Sergio Busquets. Passada vertical per Coutinho. S'ha sortit bé ara el Barça, però que bé li ha robat la cartera al brasiler. Jairo, bona maniobra de Jairo. Deixa per Turmo, es desmarca Valeri. Espera l'arribada de Jordi Calavera. Té temps per pensar el jugador tarragoní. Demana Turmo, perseguit per Piqué. Déu-n'hi-do, avui la prova de foc per aquest jove davanter de 19 anys del Girona. De Jong condueix la pilota tot sol. La deixa en curt, finalment, per Coutinho. Arribarà Trincau. El controla amb l'esquerra. La jugada pot ser bona. L'acompanya també Leo Messi. Ara ha aguantat massa la pilota el portuguès. Coutinho intercepta la pilota Gerard Gumbau. Busca la rèplica al Girona amb aquesta sortida al contraatac. Turmo ofereix una sortida a l'equip de Francisco. Ataca, però, en inferioritat l'equip gironí. Tot l'avantatge per Gerard Piqué. No pot arribar-hi Turmo. Però el servei davant serà per al Girona. Comencem a veure més coses, acceleracions de De Jong des d'aquesta posició de doble pivot, dividint i entregant i eliminant així la línia de pressió, canvi d'orientació, bon control i bon detall tècnic de Trincao també. Per tant, comencem a veure cosetes d'aquest Barça. El partit ha començat amb bon ritme i fins i tot amb una oportunitat clara, amb el xut al travesser per part de Coutinho. Recupera que bé, però el rebot afavoreix Griezmann. Coutinho la condueix el brasiler Sergio Busquets, es desempallega ràpid de la pilota perquè el perseguia Turmo. Messi arrencant des del darrere. Coutinho per Busquets. El Girona ja ben posicionat dins del seu propi terreny de joc. Coutinho amb De Jong. La demana Sergi Roberto, ben obert a la banda dreta, fora de les imatges. S'ha incorporat, però, l'altre lateral esquerre, Jordi Alba, es queixa perquè l'assistent ha aixecat la bandera per fora de joc. Sí, ho deies bé, Àlex. Sergi Roberto donava molta amplitud i profunditat per aquest costat i un desplaçament. Tenia l'opció d'entrar. El Barça ha optat per la picada del desmarcatge de ruptura d'aquest jugador que tenim imatge, Jordi Alba. Fixa't, Pop, que oferia una sortida a la banda dreta Sergi Roberto, al lateral dret, i a l'altra banda, al lateral esquerre, Jordi Alba. Sí, sí, profunditat dels dos laterals. S'ha de coordinar bé juntament amb els interiors, en aquest cas en Trincao i Coutinho. Bona acció defensiva d'Araujo. No ha pogut progressar Samu Saiz. Dubta Neto. La cedeix per Araujo. Amb els peus, Neto. Gerard Piqué. De Jong supera línies ara el Barça. Griezmann més enllà del mig del camp, perseguit per el Malià, que ve la pilota, però arriba a Coutinho. Però una autèntica muralla amb tres futbolistes del Girona i s'estima més cedir-la a De Jong. Messi juga ràpid per Griezmann, bon control orientat al francès. S'incorpora la jugada Trincao. Sergi Roberto. Griezmann ha intercanviat ara la posició amb Leo Messi. Avança la línia el Girona. Els crits són de Bernardo. És el líder de la rereguarda de l'equip gironí. Ha quedat tan enganxat Pedro Alcalá. Això pot donar una oportunitat a Griezmann. Reclama la falta a Griezmann, però diu l'àrbitre que res de res. Que la pilota és per al Girona, tot i que sense opcions d'avançar. Ofegat ara el Girona per la pressió del Barça després de cada pèrdua de pilota. Samu Saiz en inferioritat. Espera l'arribada de Jairo. Són 3 contra 5. Esprinta Mojica, el xut des de Jairo, aquesta era fàcil per Neto. El primer xut entre els tres pals del Girona, de Jairo, aquest home que tenim en imatge, dividit, donava profunditat Mojica i el perseguia Trincao, al final ha acabat definint ell mateix. Veiem la sortida de pilota al Barça, de moment amb encert, llegint força bé, com comentàvem, les dues altures dels
dels dos pivots. Veiem a Sergi Busquets ara obert en aquest costat esquerre, De Jong ocupant la posició de pivot, baixa a rebre Messi, si baixa a rebre Messi, Griezmann fixa els centrals. Els centrals mai tenen el mateix jugador, o Messi o Griezmann, per tant això els pot fer dubtar una miqueta. Ha rebut Jordi Alba, amb espai per córrer. Griezmann amb Trincao, ha engreixat l'eix de l'atac del Barça. Aquest que rep aquí, ben bé a la zona de banqueta, serà Leo Messi. De Jong torna a carregar el joc a la banda esquerra, on Coutinho fins ara s'està mostrant força participatiu, i la demana Sergi Roberto una altra vegada, ben obert a la banda dreta de l'atac del Barça. El veu Araujo, però ara ja sense opció de sorprendre la defensa del Girona. I els dos laterals del Barça estirant moltíssim, com comentava Sergi Roberto i Jordi Alba, molt oberts en molts moments. El punt a Turmo i Samu Saiz, mà a mà, home a home, amb Piqué i Araujo. Haurà d'activar la visió panoràmica Sergio Busquets per mirar de tapar tots els forats i qualsevol esquerda en la defensa del Barça. Griezmann, noia fora de joc, l'acompanya Sergi Roberto. Trincao, Griezmann amb empentes i rodolons, la pilota finalment la refusa Mojica. Bona anticipació d'Araujo, que entra amb força, no ha sabut frenar a temps, però al final li ha robat la cartera Jairo. Cau Mojica i cau en falta de Trincao. Crec que Griezmann tenia xut, veurem si hi ha la repetició, però ha optat per el retall cap a dintre, acumulant moltíssims jugadors, i que tenim el jugador francès, crec que tenia opció de xut. S'ha trobat també, crec, a mig camí Trincao, un pèl desplaçat, i aquesta és l'acció repetida de la falta de l'ex del Braga sobre el futbolista colombià del Girona, un altre dels que té futur incert a Montilivi, no pas per la qualitat, pel seu talent, evidentment, ni per la seva energia, sempre desbordant, sinó perquè ha heretat una fitxa molt alta de l'etapa del Girona a la primera divisió. Per cert, detall, els que van seguir la transmissió del partit contra el Nàstic recordaran que van fer notar que tant Piqué com Antoine Griezmann jugaven amb màniga curta, quan a ells els encanta jugar amb màniga llarga. Tu, Àlex, fins i tot deies, no sé si en plan de broma, que potser la samarreta de la senyera no la fan amb màniga llarga. Avui sí, tots dos porten aquesta samarreta rosa amb màniga llarga, tot i l'aixafogor que fa avui a Sant Joan d'Espí. Això ja és més normal amb Gerard Piqué. Sí, sí. I evidentment era una broma, però potser és l'explicació. Hem pogut veure el detall de la samarreta de l'etern número 3 del Barça, de Gerard Piqué. Jordi Alba ha rebut a Coutinho, torna a combinar amb el brasiler, però la bandera de l'assistenta de Mariona Peralta ja estava aixecada per fora de joc del futbolista brasiler. Hem superat ja el primer quart d'hora de partit entre el Barça i el Nàstic, de moment sense gols, amb una oportunitat a cada porteria. Xut de Jairo a les mans de Neto. I l'oportunitat de Coutinho al travesser. Calavera, amb què ve. Alcalá, amb Gumbau, Bernardo. Amb paciència ara el Girona, la posició més llarga, intentant... Aquí veiem la disposició del Barça, la fase defensiva, completament és Messi, el que s'encarrega dels dos centrals, i el que va molt pivot de l'equip rival, en aquest cas amb Gumbau, és Griezmann. Per tant, alliberant una mica més aquesta faceta defensiva en la pressió a la part alta del Barça. 10 partits va dirigir Francisco en el tram final de temporada al Girona la temporada passada. És veritat que un gol de Pere Milla els va condemnar a continuar un any a segona divisió, però a nivell defensiu el Girona va millorar moltíssim les seves prestacions. Costava molt, de fet, costa molt fer-li gol. Compte que s'ha pogut fer mal. Sí, sí, déu-n'hi-do el crit de Jairo després d'aquesta topada amb Sergi Roberto. Es queixa d'un cop al turmell. I el joc, per tant, interromput aquí el Johan Cruyff. Acció repetida. Una trepitjada. Trepitja el futbolista del Girona. Sí, sí. Arriba tard Sergi Roberto, però crec que al final s'ha quedat en un ensurt. Doncs el que us volia dir és que d'aquests 10 partits, en 5 ocasions, per rematar l'estadística, el Girona de Francisco va deixar la porteria a zero. És una de les màximes, sens dubte, de Francisco Rodríguez, un tècnic molt jove, 42 anys. Demà els fa. Doncs mira, la centrada de Samu Saiz cap al segon pal, intentant aprofitar tot el potencial en el joc aeri del Girona. Ha rematat.
rematat, crec, Bernardo, o bé Pedro Alcalá, que veiem en imatges. I què s'ha fet mal? I servirà de porteria al Barça. Doncs sabíeu que Francisco va arribar a coincidir dins del terreny de joc amb Leo Messi? Doncs no, no ho sabia. El dia que Messi s'estrena com a golejador amb el Barça, en aquell partit contra l'Albacete al Camp Nou, sí, aquella vaselina, sí, la vaselina, que acaba, sí, després, sí, celebrant, pujat a l'esquena de Ronaldinho, sí, sí, doncs en aquell Albacete hi havia l'actual entrenador del Girona. Ja ha plogut una mica. Ja. Allò era el 2005. I a Francisco encara se'l veu en forma, sí, sí, i a Messi per descomptat. Sí, sí. Ja ha recuperat Gerard Piqué. La cedeix per Neto. De Jong, relacionat per Turmo. Dels molt joves que ja són en dinàmica del primer equip, com a mínim, en aquesta pretemporada amb el Girona. Bé, De Jong, trobant l'home lliure ara, molt bé. I ara sí que pot aprofitar la passada Messi cap a Sergi Roberto, busca Coutinho, un pèl massa fort a la centrada del reusenc. Pot arribar-hi Coutinho, la demana De Jong. A Torre, a posar el neerlandès, salta Mojica, s'ha quedat amb les ganes de fer la rematada al lateral dret del Barça. Serà el segon córner per al Barça, aquest el primer a l'esquerra de la porteria del Girona. Ja hi va per posar la pilota en joc Leo Messi, veurem si en llarg o en curt, com ho han fet abans. S'ofereix Coutinho, cedeix en curt Leo Messi. I ve a rebre Sergi Roberto. Messi, amb opcions de centrada, busca el carril central, la deixa per De Jong, torna a buscar Sergi Roberto, no hi ha fora de joc de Coutinho. La jugada pot ser bona, la rematada de Messi, aquest és Araujo, la pilota rebotada i al final l'àrbitre acaba assenyalant una falta, crec que de Messi, sobre Johan Mojica, sobre Kevé. I crec que era Araujo, just que ha estat a punt de... o que ha molestat a l'impacte de Leo Messi, m'ha semblat veure. La pilota li ha caigut, crec que... Araujo, aquí tenim l'acció repetida després de la centrada. El toc amb l'exterior i aquí... Intenta la rematada taló i no acaba, sí, de fer-ho en condicions. Sí, però el Leo li... Sí, sí, li ha comentat a Araujo. Ell venia amb l'esquerra, amb la seva cama bona, evidentment. Era una opció clara de vol. Bernardo, enviat per Jairo, la pilota rebota al cos de Gumbau, se'n pot aprofitar el Barça, aquest és Griezmann, la deixa per Messi, carrega la cama Messi, gran passada per Trincao, i el primer, excel·lent l'acció combinativa del Barça, amb la passada a l'esquena dels defenses de Messi per Trincao, i l'assistència en safata d'or del portuguès, perquè Coutinho, a plaer, marqui el primer del Barça contra el Girona. Diferencial Messi en aquesta passada, retallant cap a dins, just amb la punteta, aquesta última intervenció a l'últim moment, habilitant en profunditat a Trincao. Trincao, bé, una passada de la mort fàcil i l'execució d'aquest home, de Coutinho. Segon gol, aquesta pretemporada ja. Aquí tenim la passada, gairebé no es veu, no surt en plano, i és la passada clau de Leo Messi, diferencial en aquesta desmarcada de mitjana. Aquí tenim la jugada. Acció afortunada que ha començat amb el rebot a la panxa de Gumbau, però clar, després agafa la pilota Messi. Totes les mirades se centren en Leo Messi, però ell és capaç de veure que just per darrere apareix Trincao i és el portuguès el que acaba regalant el gol a Coutinho, el primer golejador de la pretemporada del Barça. És veritat que era una assistència fàcil, aquesta que ha fet Trincao ara cap a Coutinho, però és una de les especialitats del portuguès. L'any passat amb el Braga va fer 9 gols, però encara va fer més assistències, 13. I compte, perquè ara el Barça intentava replicar l'acció de l'1-0, perquè ràpidament, després de servir del mig del camp al Girona, el Barça ha recuperat la pilota. El repús de Sergio Busquets, a punt de sorprendre ara Juan Carlos. Juan Carlos absolutament venut en l'acció del gol de Coutinho. Va marcar des del punt de penal. Dissabte passat contra el Nàstic. Avui ha repetit contra el Girona després d'una triangulació sublim de l'equip de Ronald Koeman. Aplaudeix ara Ronald Koeman l'esforç dels seus homes en la pressió a l'hora de recuperar la pilota. Sí, més que tot en la situació, no ha sigut una acció de molt esforç col·lectiu, sinó que, evidentment, el Girona, amb aquesta acció en llarg, l'ha regalat, però sí que el posicionament, amb aquest posicionament de Messi al mig dels dos centrals i Griezmann amb el pivot de l'equip rival, doncs és una novetat i de moment al Barça li està funcionant. Bona acció ara de Trincao, mitja volta i passada entre línies per Sergi Roberto, controla Messi, el persegueix Jairo,
Entra amb força Mojica, es disculpa el colombià perquè hi havia una falta claríssima sobre Leo Messi. Ha servit ràpid l'argentí, però la pilota no estava del tot aturada. Aquí tenim l'atropellament de Mojica sobre Leo Messi. Hem parlat molt de l'aspecte defensiu de Leo Messi, fixant els dos centrals, però l'aspecte ofensiu, llibertat total, eh? Baixa a rebre, si Griezmann veu que baixa a rebre, Griezmann va a la fase atacant, per tant, amb més mobilitat. Ara serà Coutinho el que busqui la centrada en aquesta acció d'estratègia. Salta Sergio Busquets, però ha refusat el colombià Bernardo. Opció de contraatac ara per al Girona. Dubte que ve. S'ho faria Jairo a la banda esquerra i Turmo a la dreta, però finalment ha cedit per al lateral dret, per Jordi Calavera. Ara el Barça espera la construcció de la jugada per part del Girona. Bombau fent les funcions de Frenkie de Jong per part del Girona. Aquí el tenen, el de Camp Llong, dels diversos futbolistes han passat blaugrana a les files del Girona. Valeri, a l'interior de l'àrea, busca una centrada, la jugada és bona. Turmo ha mirat de desviar-la d'Esperó. Pot tenir una segona oportunitat ara l'equip de Francisco. Samu Saiz torna a posar-la cap a Turmo. Ha protegit bé Araujo i l'acció acaba en córner favorable al Girona. Atent, compromès Araujo en el marcatge. Al final ha enviat la pilota a córner. Una altra jugada del Girona, ofensiva profunda pel costat dret, amb Valeri de protagonista. Valeri, que va tenir el premi ara fa unes setmanes de la convocatòria amb la selecció espanyola sub-21, després d'una temporada força complicada que va començar amb una lesió a l'estiu del 2019. La centrada de Samu Saiz, la rematada de Bernardo, ha dubtat si rematar amb el cap o amb el peu. Ha estat un jugador del Barça el que ha acabat enviant-la fora i, per tant, un altre córner. Pot aprofitar el Girona el potencial aeri de futbolistes com, sobretot, Bernardo Espinosa. Dèiem en el primer partit, tot el Barça defensant a l'àrea, aquí avui una altra variant. Leo Messi fixa a dos jugadors. A la part ofensiva no surt en imatge, ho veiem des d'aquí, des de l'estadi. Serà Mojica el que busqui ara la centrada. Centrada passada, Gumbau reclamen unes mans de Trincao. La rematada final s'ha estavellat al cos de Gerard Piqué. Neto busca Jordi Alba, sol a la banda esquerra, pressiona Adrián Turmo. Coutinho, un pèl descol·locat ara l'equip de Francisco, intentarà aprofitar-ho. El de Ronald Koeman, bona acció de Coutinho, ha pogut superar-ne dos, però no ha pogut amb el tercer, que era Pedro Alcalá. Una autèntica torre i un autèntic mur, una paret contra la que ningú recomanaria estavellar-s'hi. Aquestes mans, o possibles mans, anirien al VAR, eh? Un partit oficial. Ara els veurem repetides. Sí. Aquesta és l'acció. Després del vot, la pilota aquí. Sí. Doncs en condicions normals, això, després de ser revisat el VAR, acabaria en penal. S'hauria revisat i alguns àrbitres, Àlex, haurien xulat penal i d'altres no, perquè ningú té clar aquesta norma encara. Messi, el primer toc, juga ràpid per Sergio Busquets, es desmarca també de Bernardo, la jugada pot ser bona, Trincao, mirada combinant Messi, s'anticipa, sempre atent, Pedro Alcalá. Valeri, per Turmo, està ràpid ara, en l'anticipació, Gerard Piqué. Bé, Piqué en les vigilàncies, és molt important això que ha fet Piqué ara, no tirar-se enrere amb la comoditat, sinó ser valent, anticipar a Turmo, en aquest cas Araujo també estava en línia amb el central català. Reapareix Griezmann, fins fa una estona pràcticament desaparegut. Jordi Alba, Araujo, pressiona Jairo, problemes amb el control de la pilota per al central del Barça. Jordi Alba. Piqué, pressionat per Samu Saiz. 27 de la primera, guanya el Barça 1-0 gràcies a l'acció culminada per Coutinho en el minut 21. De Jong. És difícil posar-lo nerviós, el migcampista neerlandès. Ja pot tenir dos rivals marcant-lo, que continua avançant amb el cap ben alt, mirant a l'esquerra i a la dreta, buscant sempre la millor opció. Bàsicament perquè domina l'espai, sap si està sol, si no, sempre rep amb la cama allunyada, diguéssim, controla ja de seguida perfilat per anar cap endavant, vertical. És un jugador que domina moltíssim aquesta posició. S'incorpora Jordi Alba, la demanava precisament De Jong a l'interior de l'àrea, passada molt picada ara
de Messi. La pilota afavoreix Coutinho, que fa aquest barret a Jordi Calavera. Autènticament sobrat de talent aquest futbolista que, recordem-ho, ara fa un mes i poc es va proclamar campió d'Europa amb la samarreta del Bayern de Múnich. Fa menys d'un mes, no fa tant. I és per això que ara el joc està interromput per aquesta trompada que ha rebut a la cara Jordi Alba. Continuen aquests dos partits. L'estem veient més participatiu, eh? A més, intentant més coses, probablement, no tan apàtic com el Coutinho que vam despedir fa un anyet al Bayern de Múnich. Veurem si té durada, si té transcendència en la Lliga i veurem també el seu posicionament. El primer segurament és que se senti important. També, sí, sens dubte, i que col·lectivament encaixi bé amb el rol de Messi, on s'ubiqui Messi, també en aquesta mitja punta, en aquesta punta, com estem veient avui. Bona pressió ara al Barça, aquí tant Roberto com Busquets, com Griezmann, i al final s'acabarà robant. La pilota sortirà fora, serà favorable al Girona. Les intencions del Barça amb Coutinho, un cop va saber que el Bayern no efectuaria l'opció de compra, era traspassar-lo, treure'n profit a nivell econòmic, i la Premier semblava el seu destí. De fet, és el que ell volia, marxar a la Premier. Però l'arribada de Ronald Koeman ha canviat el rumb de la història de Coutinho amb el Barça. Koeman li va fer saber tot just arribar que comptava amb ell, i aquí està, disputant el segon partit de pretemporada i sent ja el màxim golejador d'aquest estiu, amb dos gols. Tot i que ara el Barça té una plantilla desmesurada, desproporcionada, i on hi ha un overbooking especial és a la zona ofensiva. A la part atacant, sí. Caldrà veure també què passa amb futbolistes joves, com és el cas de Pedri, si finalment tenen lloc al primer equip o no. Aquestes posicions de mitja punta, Pedri, abans hem parlat molt de Suárez i Arturo Vidal, però ens hem de ser de Rafinha també, que també no compta. En aquestes situacions de mitja punta hem d'incloure també a Riqui Puig, un jugador que pot ser diferencial, per tant, té opcions al Barça. Protesten els jugadors del Girona perquè la pilota torna a ser per al Barça. I recordem que en camps buits se sent tot. Però ja ens va passar l'altre dia contra el Nàstic, Francesc. A Ronald Koeman no el sentim gaire, no? No, és reflexiu. És un entrenador reflexiu, Ronald Koeman, que va i ve, va parlant amb Henrik Larsson, Reuter, però de cridar els jugadors no massa. De moment li hem vist només aquell gest d'aplaudiment amb una recuperació dels seus homes. I els ajudants, que criden gaire? Tampoc. Una jugada d'estratègia des del centre, incorporant a centrals, a Piqué, i també tenim Sergi Busquets, compta amb Araujo. Jugada assajada amb la centrada per Araujo, el rebot afavoreix Sergio Busquets, que l'escombra cap a casa, i la cedeix per l'home de tancament, per l'últim home, per Jordi Alba. Sergi Roberto, mira d'aprofitar encara els centímetres de Gerard Piqué, l'ha pogut pentinar el central barceloní, però no l'acompanyava ningú, i per tant la pilota és per al Girona. Calavera, en Bernardo. Arquebé. Futbolista jove, insistim, però amb moltíssima planta. I amb calma a l'hora de treure la pilota, que ve el futbol base del Girona, incorporant bons jugadors i fent bé la seva feina des dels més joves, el filial i el primer equip també, donant confiança. De fet, Quevella va tenir minuts l'any passat a segona, va jugar 26 minuts, dues estonetes contra les Palmes i el Corcón en el tram final de la temporada. Si no m'equivoco, va ser Pep Lluís Martí el que li va donar la primera oportunitat a la segona divisió. Ha cedit Mojica sobre Juan Carlos Bernardo. Mira de treure la pilota controlada al Girona, però ara s'equivoca en l'entrega. El colombià Bernardo, al límit del fora de joc, mirava de progressar Leo Messi. Griezmann ha dubtat, la cedeix per Griezmann. Compte, atenció, notícia. De Jong ha perdut una pilota. Sí, m'ha fet quedar malament, que es perfilava sempre bé. En aquest cas, curiosament, no estava bé del tot, ja ha rebut la pressió i al final el mal control li ha fet perdre, però bé. I una patacada, també. Em sembla que ha perdut l'equilibri. Completament fiable l'holandès. Una de tant en tant també se li pot excusar. Li perdonem. Dos menes està jugant amb un mestre al seu costat, que és Sergio Busquets, que això, evidentment, en zones de pressió i la fredor que té per sortir amb la pilota, doncs ho té més que controlat i més que activat. Aquí tenim la possessió, eh? Clarament favorable a favor del Barça, 73%, 27 per als de Francisco, per al Girona. Jordi Alba, rebut de Frenkie de Jong. Araujo. Ben superat ja la primera mitja hora de partit, encara amb aquest 1-0 al marcador.
Arrenca en posició de fora de joc Coutinho, deixa seguir l'àrbitre perquè ha recuperat la pilota el Girona. Gumbau combina amb Quevé, Mojica, Jairo, el primer toc, la torna a cedir a l'alt colombià. Bernardo demana ajuda, no troba aliats en aquesta acció. El central del Girona va fer un bon rendiment en el seu, en la seva estada a l'Espanyol, però no va poder ajudar l'equip a evitar el descens a la segona divisió. En Bernardo, que a més va fer gols. 3 gols en 32 partits amb la samarreta de l'Espanyol. Jugador important en estratègia, sobretot estratègia ofensiva, corners, faltes laterals. I un central que garanteix aquesta quantitat de gols és important, però un equip, 3, 4, 5 gols pels centrals és una suma important pel col·lectiu. El Girona, per exemple, té també Alcalá, sí, que en la seva etapa primera va portar, no sé si sí, 5 sí, o 6 sí. gols, també. Sí, sí. Serà, sens dubte, una de les armes aquesta temporada per al Girona, yeah. si finalment Bernardo es queda. I a segona, que hi ha molts partits de 0-0, difícils de mastegar, que no passa massa res, hi ha partits de segona que no passa massa res, jugades d'estratègia t'obren el meló i et fan o guanyar 3 punts o perdre'ls. Uh-huh. El Calan ha fet 8 de gols amb el Girona, en els 143 partits oficials que porta amb aquesta samarreta. Per un central no està gens malament. Bueno, i d'aquests, potser més de la meitat, insisteixo, a primera. Coutinho, mitja volta. La cedeix per Araujo, amb un peu al seu camp i un peu al camp del Girona. Busquets, Sergi Roberto, De Jong, compta ara perquè ha tornat a perdre la pilota De Jong. Des que l'hem elogiat, ha encadenat dues pèrdues. Tur Valeri, dins de l'àrea. Està ràpid Araujo en la cobertura, aguantant bé, braç a braç amb el futbolista de l'Escala. És molt dur en el cos a cos i a part és ràpid, és de gambada llarga, en carrera, i aquí ha situat molt bé el cos guanyant la posició. Sí, segona errada d'aquest jugador que tenim en imatge, de Jong. L'aguanta ara de Jong, mirant de recuperar el tacte amb la pilota, després de dues accions poc habituals per l'internacional neerlandès. Messi frena, accelera, s'anticipa que ve, però la pilota torna a ser per al Barça. Avui amb aquesta samarreta de color rosa. Novetat de la temporada, passada bona, arribarà abans Alcalá, el vot no l'ha favorit gaire, tot i que després ha reaccionat bé, ha fet picar la pilota al cos d'Antoine Griezmann i servirà de porteria a Juan Carlos. Veiem abans l'acció d'Araujo, i ha guanyat la partida, sembla, Gerard, estaràs d'acord, a Todibó com a tercer central. Ja agradava més a Valverde, agradava més a Setién, i de moment sembla que li agrada més a Koeman, tot i que Todibó ha entrenat pocs dies amb l'holandès perquè acaba de superar també el coronavirus. De totes maneres, ahir Ramon Planes, en la presentació de Pjanic, se li va preguntar per la possibilitat de fitxar un central i va reconèixer que sí, que en busquen un, i que segurament el preferit sigui Eric García, el català del City. Sens dubte. Estic d'acord amb Eric García, seria una gran incorporació. Comentaves de l'Araujo, ha guanyat amb fiabilitat a partir de... jo penso que García Pimenta l'ha fet millor jugador al filial a Araujo, i a partir d'aquí s'està mostrant més sòlid cada vegada que el veiem amb el primer equip. És curiós perquè, Francesc, la seva estrena amb el primer equip va ser accidentada, va acabar amb expulsió. Contra el Sevilla, ara no em passis dir quants minuts va jugar, però no gaires. Crec que no va aguantar ni un quart d'hora. Sortir cap al carrer. Tot i que després, a les vegades que ha jugat, ha complert a la perfecció. Sí, sí, sí. Al final, un central que busca l'entrenador és fiabilitat. Defensiva i ofensiva alhora, com tot Girona. És bona la jugada, s'incorpora també Jordi Calavera, rep la passada de Valeri, la demana a l'interior de l'àrea Adrián Turmo, descarat el jove davanter del Girona, que ve per Gumbau, torna a arrencar des del darrere, compte perquè si carrega la cama té un bon cacau, Gerard Gumbau, Samu Saiz, per Mojica, la corre, no hi arriba, la pilota es perd per la línia de fons. Aquestes accions de superioritat ofensiva del Girona, ara ha tardat en reaccionar Coutinho en aquell costat esquerre, per tant, les responsabilitats defensives també treballa a fer de Ronald Koeman, sobretot en aquestes bandes, amb Trincao, abans compromès perseguint a Mojica, i ara Coutinho arribant una mica més tard. Sembla a mi que amb Koeman el sacrifici és innegociable. Sí, sí. Coutinho, el primer toc. Evita que la pilota surti fora, Jordi Alba. La cedeix per De Jong.
una de les coses bones en molts moments d'aquests extrems. Veiem Trincau molt obert en aquesta banda de dreta, veiem el Coutinho també en molts moments obert en atac estàtic. Després, si el Barça ja evoluciona i guanya metres amb pilota controlada, van cap a dins i deixen espai pels dos laterals. Però en molts moments fixen en obert. Això què dona? Dona espai a Leo Messi per dintre, dona espai a Griezmann per baixar a rebre. Ara, per exemple, Trincau s'oferia en la diagonal interior després de combinar amb Leo Messi, però ha pogut recuperar el Girona. Aquest és Alcalá, el que mira de construir l'acció per al conjunt gironí. Gumbau, cap a Mojica, la demana Jairon Curt, es desmarca a l'esquena de Sergi Roberto, no s'atreveix amb la passada al lateral esquerre del Girona, Samu Saif. Alcalá, endarrereix cap a la casella de sortida, cap a Juan Carlos. Bé Coutinho ara, obligant aquí Alcalá a retrocedir, a tirar metres enrere i a jugar Alcalá cap al porter. Veiem alliberat, l'únic jugador alliberat en faceta de defensiva d'aquest Barça d'avui és Leo Messi. Griezmann també en molts moments amb el mitja punta, per tant, una estructura més equilibrada. Ara sí que la jugada pot ser bona per al Girona, aquest és Turba a l'interior de l'àrea, la pilota per Valeri, no pot controlar-la en condicions a l'Empordanès, bona passada per Turba, no pot arribar a fer la rematada en condicions, de fet escombrat Jordi Alba, i l'àrbitre no només assenyala la falta, sinó que a més castiga el jove futbolista del Girona amb targeta groga. Ha estat ràpid en la cobertura, intuïtiu. Jordi Alba, al final, s'ha emportat la patacada. S'ha arriscat molt Gerard Piqué en aquesta passada en profunditat. Aquí la tenim repetida per Mojica, perquè Mojica havia guanyat l'esquena. Araujo surt Gerard Piqué i aquí no ha estat gaire encertat en el control Adrián Turmo. Sí, perquè en aquesta jugada, al final, és fixar i creure's que cap dels dos centrals té la posició ben coberta, perquè Araujo tampoc estava a la seva posició i Piqué tampoc. I això és un risc absolut. El que ha estat més hàbil i murri i ràpid ha sigut Jordi Alba. Alfred Roeder ens ha dit que no canviaran tot l'equip, a diferència del que va passar el primer dia contra el Nàstic, que va canviar els 11 jugadors, però déu-n'hi-do la quantitat de jugadors que ja estan fent exercicis d'escalfament a la banda. Veig Semedo, veig Pedri, veig Alenyà, veig Dembélé, per tant, una bona colla sí que sortiran de sortida. Progressiu, eh? Alguns ja arribaran avui als 60, 65 segurament. Tirava la desmarcada Griezmann, però la passada de Jong ha estat per Jordi Alba. Coutinho ha guanyat l'esquena ara. Que bé, continua el brasiler, compte que carrega la cama. Juan Carlos, estirada del porter del Girona, per frustrar aquesta oportunitat a Coutinho. Torna la càrrega al Barça, per mitjà de Messi. La deixa per Sergi Roberto, la desvia Mojica i serà córner per l'equip de Koeman. Una altra vegada Coutinho per dins, eh? Com comentem, el tram final, en la zona de finalització, si hi ha molta acumulació de jugadors, els extrems cap a dins. Aquí Coutinho té desequilibri i ho prova i té bon xut. Aquí fa intervenir a Juan Carlos. Recordem que la rosca, un dels seus xuts preferits, eh? Sí. Aquí no l'ha acabat d'enroscar del tot, però ha fet uns quants de golaços d'aquest estil Coutinho. En el seu repertori és una de les opcions desitjades i preferencials. Ara no hi haurà acció d'estratègia o no hi haurà córner en curs. Ara Messi el que piqui directament la centrada. Buscava el primer pal Griezmann. Ha tocat d'esperó el francès, però la pilota ha acabat a les mans de Juan Carlos, que serveix ràpid per al Girona, que intenta sorprendre el posicionament defensiu del Barça. De fet, ara hi ha hagut una falta de Coutinho sobre Jairo. L'àrbitre ho ha vist perfectament, sí, i ha assenyalat aquesta falta al mig del camp. L'ha agafat per la cintura. I tan sols l'ha protestat el futbolista del Barça. Falta, però, que ha servit per frenar qualsevol opció de contraatac per al Girona. Sí, però que la Lliga t'hagués portat la targeta groga, segurament, eh? Però bé, compromès Coutinho. Bona maniobra de Samu Saif, perseguit per Sergio Busquets. Continua Samu, la posa per Mojica, aixeca la bandera l'assistent per fora de joc del lateral esquerre del Girona. Qualitat, Samu Saif, eh? En aquesta mitja punta, jugador format ja fa anys a les categories del futbol baix, del Real Madrid, i aquí, diferencial amb aquesta picadeta. Viu còmode en aquesta zona de mitja punta, és un jugador que ha de marcar la diferència aquest any al Girona, i més havent marxat Borja. És un futbolista que la temporada passada va anar de menys a més, fins al punt de convertir-se en insubstituïble ben bé per Francisco. El Girona el va pescar del futbol anglès, del Leeds. De Leeds, de Leeds. Està jugant, sí, sí, a les ordres del el mític Marcelo Bielsa. Trincao rep d'esquena, deixa per Neto perquè torni a començar la jugada del Barça. El Girona ha avançat força ara la pressió sobre el porter del Barça, però s'ha deixat
Frenkie de Jong. És que no havia de sortida el migcampista neerlandès. Messi ara enganxat a la banda dreta. Des d'aquí arrenca, busca la diagonal al 10 del Barça. Sergio, per al seu bon company, bon amic, Jordi Alba. Griezmann. Messi. De Jong, es desmarca Coutinho, busca la sotana ara De Jong. Sobre Alcalá, l'ha frenat Alcalá amb els braços i això l'àrbitre ho ha interpretat com a falta i falta perillosa a la frontal de l'àrea del Girona. La busca, l'ha trobat, crec. Sí, sí, amb qualitat. Toc suau de De Jong, però evidentment Alcalá li diu a l'àrbitre què vols que faci, que m'amagui. Sí, desaparegui. Com a central, vaja, i com jo com a ex-central també m'hagués queixat d'aquestes, de fet ens queixem sempre d'aquestes jugades. Et sents representat aquí, eh? Em sento representat per Alcalá, sens dubte. Compte la falta, que és boníssima, eh? Per perfil, gairebé seria millor per Coutinho, però per galons i per galons, jo diria que serà per... Bueno, i per efectivitat, també cal dir-ho, eh? A més, té un índex d'efectivitat altíssim. Aquesta és bona per Coutinho, però totes són bones per Messi. Correcte. L'ha plantat a terra l'argentí, els crits de Juan Carlos, tot el Girona pràcticament formant la barrera defensiva. Coutinho o Messi, és Messi el que ho intenta amb la rosca. Bola Juan Carlos i envia la pilota a córner. Molt suau, veurem la repetició. Crec que una rosca molt, molt, molt suau, però molt col·locada, ha estat ràpid Juan Carlos. Anava dins del xut de Leo Messi. Aquí tenim l'acció repetida. Tubeta. Justeta. O al pal, eh? Sí. O dins o al pal. Però vaja, Juan Carlos s'ha estalviat problemes i ha arribat a temps per enviar-la fora. Ara sí, córner en curt. S'ha dit per Coutinho, per Messi, Jordi Alba. I en l'últim minut del temps reglamentari d'aquesta primera part. No pot perdre aquí la pilota Leo Messi. Si no vol generar algun disgust a Neto. Arriba la pilota Jordi Alba. Torna a provar-ho a la frontal Leo Messi, que ho intenta amb la dreta. Amb la dreta ha marcat Leo Messi. Amb la dreta ha marcat Leo Messi. Des de fora de l'àrea, ha picat la pilota al pal i ha acabat a l'interior de la porteria del Girona. Golàs de Leo Messi. I sí, hem dit amb la dreta. Golàs de Leo Messi amb la dreta. És tan imprevisible, tan intuïtiu, tan... que fins i tot ni això ens podem esperar, un golàs amb la dreta. Convindrem que no és la millor cama del jugador argentí, però un autèntic golàs. No sé si ha tocat en un jugador del Girona, aquí tenim l'acció repetida, la volta excel·lent, toca en Quevé. Però el xut era un bon colpeig amb la cama dreta, aquí una gira, el retall amb la cama esquerra. Sí, sí. Com s'enverina després de tocar en Quevé, però vaja, crec que la pilota en tots els casos acabava dins el segon del Barça, just en l'últim minut de la primera part. Hi havia ganes de veure el primer gol de Leo Messi després de tot el que ha passat aquest estiu, després d'aquest intent de sortida del club. Ha arribat amb aquest cacau amb cama dreta, envoltat de tots els seus companys que l'han felicitat. Un Messi que no ve a porteria des de la nit en què el Barça va eliminar el Nàpols al Camp Nou. No hi havia millor manera per acabar aquesta primera part amb el golaç de Messi, que de moment deixa el marcador 2-0 favorable als homes de Ronald Koeman. Abans, en el 21, havia marcat Coutinho. Fem una pausa i tornem en directe des de l'estadi Johan Cruyff amb la segona part d'aquest Barça-Girona. Fins ara.